un malentès. Volen justícia. M'han dit que ja tingueu presentadora i això no pot ser. Jo... Ah, què me dices? No vull ser presentadora, encara que siga suplent. Aniré a tots els llocs, a tots els festivals, a totes les mogudes, a lo que faci falta. Ole tu, ole tu. Pues ya tenim a una reportera, però com a suplent, estem molt